Festa major al Casal de l'Illa. Imitat que ha fet les delícies de grans i petits. Un bingo de lletres. Ara ja, entre Scrabble i catamots, ja us ho dic que la tarda va ser pura diversió. Assistència de més de 60 persones entre adults i canalla. A dalt bullia d'energia i ganes de jugar. Premis que van fer de boca aigua, llepolies per les línies i plantes pels que cantaven bingos. Fem un agraïment gegant a tots els que vau venir i vau participar amb tanta energia. Sou la sal d'aquestes festes. La que fa por! Sense oblidar-nos de la nova Junta del Casal, que amb el seu entusiasme fa possible que puguem fer aquestes activitats per mantenir viva la flama del Casal. Vam tenir l'honor de comptar amb la presència de la Mercè Vicern, primera tinent d'alcalde i regidora de festes. La visita va ser la cirereta del pastís d'una tarda ja de per si inoblidable. I ara m'ho permetré, visca Catalunya!